No tens la sensació que has viscut moltes vides en aquesta vida teva? Quantes vegades has hagut de transformar-te? Deixar enrere la pell que vesties per renéixer una de nova, mudat de paisatge, de parets allà on només casa? Perquè, com deia la Mercedes Sosa, la metamorfosis com a procés, com a trànsit, com a culminació d'haver entès el que sigui. A facto, aquest 2026 farem 10 anys de vida, de camí conjunt, de fites, crisis, renaixement, convulsions i celebracions. 10 anys increïbles que ens han fet créixer com a persones i com a col·lectiu, amb vosaltres compartint aquest camí, ajudant-nos entre totes a ser. Així que gràcies per fer-nos possible, per ser brúixola i destí. I feliç 2026, perquè siguin quines siguin les nostres metamorfosis, seguim caminant plegades.